Hola descobridors, avui estem a l'Institut Pere Mates de Reus, una joia arquitectònica del modernisme català que no us podeu perdre. És una de les obres més destacades del modernisme europeu. És un hospital psiquiàtric que va ser projectat per l'arquitecte Lluís Domènech i Muntaner al final del segle XIX. L'Institut Pere Mates va ser un encàrrec d'un grup de prohoms reusencs. L'arquitecte va dissenyar un centre psiquiàtric innovador i avançat per la seva època. D'arquitectura modernista. Aquest conjunt arquitectònic està catalogat com a bé cultural d'interès nacional. A la segona meitat del segle XIX i com a conseqüència de la conscienciació social i política, els malalts mentals havien de ser tractats amb major dignitat. En aquest context, a final del segle XIX, el manicomi de Reus, per iniciativa del doctor Emili Briançó i uns altres promotors reusencs, van aportar a la capital el necessari per la construcció, constituent una societat anònima per aconseguir-ho. El seu arquitecte, Lluís Domènech i Muntaner, era amic de Pau Font i Rubinat, el primer president del Consell d'Administració del Manicomi de Reus. L'any 1910, el Manicomi de Reus va canviar el seu nom per Institut Pere Mata. En record, el metge Pere Mata i Fontanet, natural de Reus, on va ser alcalde, diputat, secretari de les Corts i catedràtic de Toxicologia de Madrid, sent el primer en introduir l'ensenyança psiquiàtrica a la universitat. Aquest institut mental es va construir entre 1897 i 1912. La característica que més identifica el modernisme català a l'arquitectura s'enfoca directament en desenvolupar nous conceptes arquitectònics basats en la naturalesa. Aquest concepte del modernisme català és fomentat a Catalunya per la burgesia catalana. En aquest institut va haver gent molt important a la seva època. La majoria de noms es mantenen en secret, però un dels quals no s'amaga és l'artista Joaquim Mir, que després d'una estada a Mallorca va arribar en aquest centre psiquiàtric. Durant la seva estança va pintar el paisatge de Reus en numerosos quadres. La visita compta amb una audioguia en català, castellà, francès i anglès, la qual pots escoltar alguna anècdota, de la qual destaca, per exemple, quan el propi rei d'Espanya es troba amb un pacient que es creu el rei d'Espanya. I davant la pregunta del pacient de amb qui tinc l'honor de parlar, ell li va contestar que amb un monarca. Diu, jo sóc el rei d'Espanya i vostè? Quedo amb una miqueta calla, diu, el de França. Així no volia entrar en cap
Aquest centre estava dedicat a gent realment important. Així se n'adona que hi ha habitacions pel pacient i habitacions pel seu servei, perquè molta gent venia aquí amb el seu servei, que l'ajudava en la seva vida normal. Aquí podem veure els pavellons dels distingits, on vivien els interns de famílies més benestants. Des d'aquí vigilaven els pacients. Llavors, la mateixa persona podia atendre a dues personalitats a la vegada.